La definició del target eh, i del posicionament d'empresa, sobretot en definició del target, eh, és bastant important no només la definició pròpia del target, no? el que coneixem moltes vegades com ens arriben amb el buyer persona, sinó que és interessant abans tenir una anàlisi del mercat, el dimensionament de mercat. Un altre element de la definició de, de target, la definició de, de, de perfils, és eh, el que fa referència a la profunditat. Quan fem el pla d'empresa, eh, per tant el TFG com a pla d'empresa, no necessitem tanta profunditat a l'hora de descriure, necessitem eh, descriure quins són els perfils objectius que nosaltres hem plantejat, com són, sí, i trobar un mínim encaix. Eh, trobar un mínim encaix vol dir que sigui raonable, que hi hagi dades que sustentin que hi ha aquest mercat que, està, que, que existeix. En el pla de màrqueting, per compte, és a dir, en el TFG com a pla de màrqueting, el que es busca és, primer, aquesta profunditat de descripció del propi mercat i, per tant, les oportunitats de mercat que tenim, i després, la definició del propi target. La definició del propi target és una definició eh, múltiple, és a dir, no es descriu el target ideal, sinó que es descriu els possibles targets amb els que l'empresa Podria accedir al mercat, en el cas de que sigui una empresa nova, els possibles targets que ja disposa l'empresa, és a dir, a vegades un error que cometem quan quan concebem un pla de màrqueting per a una empresa que ja existeix, és la de no considerar els segments als que ja s'està dirigint. aquests són els primers segments que s'haurien de definir en una empresa, en un pla de màrqueting quan l'empresa ja existeix. Normalment, perquè la definició que té l'empresa és matocera, i segona perquè les oportunitats de creixement en quant a quota de mercat habitualment venen primer d'aquests perfils, no dels perfils nous. Per tant, atenció al grau de descripció i sobretot al nombre de perfils que nosaltres estem introduint dins del, dins del pla de màrqueting.